També és una moció d'Esquerra Republicana de Catalunya, de MES, de MDC i Avancem, per contractar l'energia verda. Té la paraula el doctor Guix. Bé, gràcies, senyor alcalde. Amb aquesta moció, des del nostre grup, el que volem és manifestar la nostra preocupació per la sostenibilitat del medi ambient, que l'Ajuntament de Reus en diverses ocasions ha fet seva formalment. Per exemple, el 15 de febrer del 2013 es va aprovar per unanimitat intentar establir convenis de col·laboració amb cooperatives que promoguessin la producció i consum d'energia verda. El 13 de març del 2015 es va aprovar impulsar un pla d'acció per tal de fomentar l'eficiència energètica i el consum responsable. En canvi, per contra, hem detectat una sèrie de dèficits, com vam poder veure en el ple del dia 28 de desembre de l'any anterior, com era el compliment del Pla d'Acció Sostenible o la no existència o el no establiment de criteris ambientals explícits en la contractació elèctrica. Des del nostre grup municipal, per tant, entenem que en aquest àmbit l'Ajuntament està en franca contradicció entre el que es proposa i s'aprova i allò que realment està fent. Som conscients que l'energia de la xarxa no es discrimina segons el seu mètode de creació, no obstant, també som coneixedors de la possibilitat d'establir contractes d'energia 100% verda que garanteixin un origen sostenible del mateix volum que el de l'electricitat consumida. Això també creiem que està en línia del projecte de llei de canvi climàtic que el Govern de la Generalitat darrerament va formular. Llavors, després d'un acord puntual en la Junta de Portaveus, la proposta que faríem seria, amb la modificació incorporada, en primer lloc, que els contractes reguladors de subministrament d'energia que l'Ajuntament signi ho faci sempre que sigui possible, sota criteris tècnics, sota la fórmula de contractació que sigui escaient i sempre complint els criteris de publicitat, concurrència i transparència. Segon, comunicar aquesta decisió a tots els òrgans municipals per tal d'encoratjar-los a fer servir la fórmula esmentada per a la contractació dels seus contractes de subministrament d'energia. Gràcies, doctor Guix. Hi ha algun torn més? Senyor doctor Guix, perdó, té la paraula. Bé, molt breument, ja s'ha dit, ja s'ha recordat, el senyor Domènech segurament no havia pogut escoltar quan hem esmentat que aquesta consciència que la xarxa no discrimina ja ho teníem contemplat en la nostra moció. Evidentment, som conscients que l'energia que ens arribi possiblement en tindrà relativament poc de verda, però creiem que és important iniciar un camí. Diuen el proverbi aquell que un viatge de 1.000 quilòmetres comença amb un primer pas. Si aquest pas l'anem donant des dels diversos ajuntaments, estarem obligant a les empreses productores a que aquest volum que demanem entre tots cada vegada sigui d'energies renovables. El company del Partit Socialista, evidentment, d'acord. L'esperit de les preguntes que en els propers temps anirem desenvolupant, que vam formular el dia 28 de desembre, anava en aquest sentit. Per tant, res més. Gràcies. Senyor Montseny, presentes la votació. Vots a favor de la proposta d'Esquerra Republicana, MDC, Avancem? 25. Moltes gràcies per unanimitat. Perdó. Abstencions? Dues abstencions.